si una cosa que caracteritza Sant Cugat és la gran quantitat d'oferta, sobretot cultural. Una oferta que no s'acaba encara que arribi a l'estiu. Per aquest motiu, l'Associació d'Amics de Pedra i Sang, l'any 2005, van començar una iniciativa anomenada Lectures a la Fresca. Petites interpretacions de teatre, lectures i, sobretot, agrupar a la gent en llocs públics de Sant Cugat perquè puguin gaudir d'un moment de cultura en les llargues i caloroses nits d'estiu. Ja fa, doncs, 14 anys i, per tant, estem ja a la 14a edició d'aquestes Lectures a la Fresca. Per tant, avui, a Sant Cugat, Parada i Fonda, Lectures a la Fresca. Per parlar d'aquest projecte que ja fa a la seva 14a edició, com és Lectures a la Fresca, ens acompanyen a la meva esquerra, la Dolors Viladesau, i és directora artística del projecte aquest de Lectures a la Fresca. Sí, aquestes lectures, ben trobat. Moltes gràcies. I en Xavier Tort, que ell, a part d'un actor conegut, doncs és actor també a dins de les Lectures a la Fresca. Evidentment. Benvingut. Gràcies. La pregunta obligada i primera és com sorgeix aquesta idea? Doncs aquesta idea sorgeix l'any 2005. Aquell any era l'any del llibre i la lectura. I hi havia un grup d'actors de Sant Cugat, gent que ens coneixíem, i vam dir, caram, aquest any tothom, diguéssim, editen molts llibres, però ningú llegeix en veu alta. I vam dir, home, ja que som actors, doncs per què no ens posem a llegir en veu alta? I aleshores aquell any per la Festa Major va ser, o sigui que les primeres lectures no van ser el juliol com ara, sinó a la Festa Major, vam llegir precisament un text del Víctor Alexandre a la plaça Pere Sant, que ara és la plaça de Sant Pere. I ho vam fer d'una manera molt, molt senzilla, vull dir, vam agafar l'obra amb uns faristols, amb taules, cadires, i vam fer aquesta primera lectura. Ens va agradar molt, no? Sí, evidentment. Tu hi eres en aquesta primera. Sí. Però bé, t'aixecaves, acabat el micròfon, llegies i tornaves a seure segons el personatge i t'anaves fent. Molt bé. Les lectures clàssiques. I va ser a la Festa Major, Sí, va ser per Festa Major. Aleshores li vam anar trobant el gust, això. Va tenir èxit de públic i llavors els actors que, mira, som així de creatius, doncs ho vam anar farcint fins a arribar doncs, a aquest format que tenim en aquests moments, que és un format pràcticament de semimuntatge. O sigui que hi ha com una idea de teatralització i de posada en escena, i aleshores, doncs, a partir d'aquí, amb el text a la mà, i ara ja no hi ha faristols, ja no hi ha tots aquests elements més clàssics de les lectures, doncs diguéssim que són interpretacions, però l'única diferència és que van amb el text a la mà. Exacte, fem una representació teatral amb el text. De tota manera, la diferència. Moviments escènics, tot això és idea d'ella. Escolta, van començar allà a aixecar-te, el que deia abans, aixecar-te pel micròfon i tornar a seure. I ara ja, escolta'm, ja fa una representació. Ara ja no sabem què fer-ne del text, no? I ara ja diem, i aquest tros potser que ens l'aprenguem de memòria. Aquest el pots aprendre de memòria. No, també hi ha un tema, no? Hi ha un tema que jo crec que ha de ser amb el text a la mà, perquè això es prepara realment en molt pocs dies, cada una de les lectures. Això es fa de manera altruista, tot i que hi figuren molts actors professionals. Clar, jo no li puc demanar a un actor professional que estigui 2 mesos o 3 mesos assajant, doncs perquè és la seva feina. Sí, per una tarda. Exacte, i per fer una cosa a Sant Cugat, no? En canvi, tots podem fer alguna heroïcitat en 3 o 4 dies o 5. I aleshores el fet de preparar-ho intensivament però molt ràpidament, doncs esclar, puc comptar amb actors que d'altra manera no podries, perquè no tindrien el temps suficient per preparar-ho. No, el temps ni clar, vull dir, la gent professional es guanya la vida fent clar, això. Exacte. Vull dir, si no hi ha el pressupost suficient, això no es podria fer. I aleshores, doncs, clar, jo t'he dit que hi ha aquesta insinuació escènica o de posada en escena, però el fet que hi hagi el text també et dona la idea de que no estem parlant d'un producte absolutament acabat.
sinó de que... clar, la gent el que passa que ara ja ens compara com si estéssim fent una obra sencera. Clar, no estem fent una obra, estem fent una lectura. Clar. El que passa que l'estem... Una cosa és memoritzar-la, que el que deia abans, són dos mesos d'assajos i aprendre el text. En canvi, d'aquesta manera, en quatre dies és impossible aprendre. Ja has d'anar llegint i hi ha marxes forçades, és així. I sempre és un lloc obert. Sí. És a dir, per Ramon Barnils... Sí. No? Clar, això és una mica la idea aquesta dels pobles de sortir a prendre la fresca. No? Exacte. Clar, ara estem tan mediatitzats per la televisió, no?, que inclús a l'estiu doncs la gent està a casa seva mirant la televisió, no? I vam dir, no sé, a l'estiu abans la gent ho feia, això. Exacte. Jo me'n recordo, jo vivia al carrer Plana Hospital, el paret temerari, tota la gent que vivia en el carrer, agafaven la cadira de casa seva, sortien a fora i sortien a xerrar. I això, bueno, això era molt agradable a les nits d'estiu. I aleshores, doncs, no sé, en algun moment fins vam pensar que la gent portés les seves cadires, també, no? Que es portés la cadira, com aquell que va... Seria més caliu, però seria complicat, no? Sí, exacte. I de fet va néixer com una mica per sortir de la caixa tonta, perdoneu, perquè estem a la tele també, però per sortir una mica d'aquesta caixa tonta, no? I anar, doncs, a oferir una cosa popular, no? A l'aire lliure, sí. Les places també són un element molt important perquè cada plaça està elegida en funció de l'obra. O sigui, no és gratuït que això es faci aquí i és intercanviable amb que es faria en un altre lloc, sinó que està molt pensat als espais, també. Molt bé, molt bé. I bueno, la setmana passada va començar la primera d'aquesta tanda. Sí. Què podem trobar aquesta edició del 2019 de Lectures a la Fresca? La primera, que va ser la setmana passada, va ser el centenari d'en Pedrolo, i van fer Homes i no, és una obra molt, molt complicadeta, molt difícil, però avui dia la qüestió política ajuda molt en aquest tema. I va ser un èxit, com sempre. Tenim la gran sort que el públic el tenim ja és nostre, perquè ja quan ja surts pel carrer diu aquest any què fareu? Ja la gent ho espera, i va ser un èxit, total. I la resta de dies, què més tindríem? Doncs la segona és el cabaret. Cabaret a la fresca, és un cabaret, no? Sí. És un... respecte a això que deies de les lectures, jo diria que aquest any predominen dos colors, el groc i el lila, o el violeta, perquè crec que també són els dos grans temes que hi ha en aquest moment, no? Un diríem que és el tema dels presos polítics i de la llibertat d'expressió, aquest tema, que aquest tema estaria doncs visualitzat amb l'obra de Pedrolo, i després hi ha el tema de la dona, no? Que aquesta ha sigut la gran eclosió de la dona ha sigut precisament aquest any. La Maria Aurèlia Capmany, que és l'altra persona, doncs, que se celebra el centenari, era una gran feminista, era una dona molt avançada, i aleshores doncs és molt interessant. Hi ha aquest cabaret literari que dirigeix l'Ignasi Roda. És una cosa que és aquesta invenció, doncs, del cabaret alemany, que hi ha textos literaris, que hi ha cançons. El Roda, que és el director d'aquesta lectura concreta, doncs té molta gràcia en fer aquest tipus de coses. El Roda és un gran dramaturg, a més és una persona que improvisa, sap improvisar molt bé, sempre juga amb cantants, amb músics, i penso que serà un espectacle molt rodó i molt, molt divertit. És una mica emulant aquests espectacles, no sé si tu hi havies anat, Xavi, a la Cova del Drac. Ah, sí. A la Cova del Drac, que era allà al carrer Petritxol, que era una mena de cafè-teatre, i allà es feien, doncs, aquestes obres amb el seu marit, amb el Vidal Alcover, que era, no sé si era marit o company, és igual, amb el seu company. Després va passar al carrer Tuset, sí, la Cova del Drac. Sí, exacte, sí. Sí, sí. Que jo sí que havia actuat al Cova del Drac del carrer Tuset. Ja.
I precisament la persona que va dirigir aquesta obra, bueno, aquesta obra, això, és que el que fa l'Ignasi no és una obra, és un, va picant de diferents obres de la Maria Aurèlia, doncs tot això el que portava la direcció era el Josep Anton Codina. El Codina. Sí, que el Codina aquest any li han donat el Premi Nacional de Cultura, el Premi Nacional de Cultura. I em sembla que l'Ignasi Roda li vol fer un petit homenatge també en fer aquesta obra, perquè ell és una mica doncs, qui feia totes les posades en escena de la Maria Aurèlia. La Maria Aurèlia potser estava casada o tenia per companya el Josep Anton Codina, però jo sempre el veia, amb l'Alcover, Pinyeta. O sigui, el seu company era l'Alcover, però jo sempre els trobava per taxi a Barcelona a les 5 de la matinada amb el Codina. O sigui, sempre anaven amb el Codina amb la Maria Aurèlia. Sortint del teatre i tot això, eren molt compinxes, diguéssim. Perquè sempre l'esperit del tipus d'obra sempre estarà agafat una miqueta el que en aquell any és el més punyent, o generalment també celebra doncs, el centenari d'algun autor? També, o... ja, sí, juga tot. Exacte. Sí, juga tot. Sí, hem jugat en diferents coses, vull dir, per exemple, l'any passat hi havia un eix temàtic que era el tema d'Europa, el primer any doncs, era l'any del llibre i la lectura, sí. Després hi va haver un any que era l'any de la vila, sí. O sigui, obres que van ser obres de tres autors locals. Després hem jugat també això que dius tu, no? els centenaris o les commemoracions. Una cosa que ens funciona molt bé és el tema dels monogràfics. Mm-hmm. O sigui, perquè una cosa és veure una obra d'un autor i l'altra cosa és de cop veure tres obres d'un mateix autor, perquè pots donar diferents facetes. Aleshores, per exemple, doncs hem tingut Segarra. L'any també de la Rodoreda, exacte. L'any del Rossinyol, l'any del Pere Calders, que va ser fantàstic, l'any del Pere Calders. La família del Pere Calders ens va donar una obra inacabada del Pere Calders. Però aquí va ser una idea molt maca la que vas tindre, de fet, quatre finals diferents, sí, amb quatre autors d'aquí Sant Cugat. O sigui, el Pere Calders va escriure un inici d'obra i aleshores vaig dir, bueno, això és la Sagrada Família, això no ho pot acabar una persona, perquè si la Sagrada Família si l'ha fet el Gaudí, el que l'acabi no és el Gaudí. Cert, exacte. No? Llavors exacte. Vaig dir, bueno, doncs, a més de fer un final, fem quatre finals. Clar. I llavors, bueno, un el va fer el Víctor Alexandre, exacte. L'altre el va fer el Jaumà, l'altre el va fer el Piti Espanyol, i l'altre que el va fer l'Ignasi Roda. Van fer quatre finals diferents i sempre començava l'obra i llavors quan hi havia un punt i en aquest punt seguia diferent. Sí. I sempre es desenvoluparà el mateix dia de la setmana. Sí. Sempre els dijous. Sempre els dijous. Sí, sí. L'any passat, malauradament, vam tenir algunes baixes per enfermetat, hi van haver algunes coincidències, i una de les lectures es va produir en dimecres, però el 99%... És el dijous. Sí, el dijous pensem que és un dia bo, no, perquè divendres, dissabte i diumenge la gent està com una mica de cap de setmana ja, i el dijous, que és un dia ja que queda bé i que ve de gust i no és el cap de setmana ni és el principi, i ens funciona. També ens funciona molt bé el tema d'acabada la Festa Major. Mm-hmm. Si la Festa Major hi ha quantitat d'actes i tal, i llavors de cop doncs ve potser... Una parada que sí. Va molt bé per gaudir d'aquesta cosa que té més reposada. Exactament, exacte. Sí. Una cosa més tranquil·la, més reposada, sí. I això. També ens agrada molt gaudir del patrimoni, no? de Sant Cugat, no només del patrimoni del monestir. Tu recordes, per exemple, un any ho vam fer, per exemple, a la plaça, la que ara es diu la plaça de Sant Pere, sí. Que ara ja no es podria fer en aquest lloc. No, exacte, perquè hi ha lo del mercat. Lo del mercat. Agafant el mercat modernista de Portada, sí, perquè que es va fer Rossinyol. Rossinyol, exacte. Un altre any, quan estàvem fent a sota les voltes, també en el carrer... L'auca del senyor Esteve.
en el carrer Major, que estaven, que a sota les voltes el Grífol va fer... Hi havia uns pisos que encara no estaven habitats perquè estaven en construcció. I aleshores hi havia com unes balconades a sobre de, de les voltes i els hi vam demanar al Grífol de fer servir, de poder utilitzar el balcó, els balcons. Els balcons de la casa. Sí, i llavors vam, allà vam fer l'inspector, que quedava molt graciós, perquè era com la casa de l'inspector i tal. Això és una cosa que també hem intentat a les lectures, que és que hi hagi col·laboració de la gent, de la gent. No? I la gent sempre ens ha ajudat moltíssim. Home, una de les coses més importants també és el que cada any s'ha fet un vano, que com que ja són lectors de la fresca, doncs... Com el que portes tu ara, exacte, que serveix cada també... Cada any ha col·laborat un artista, un artista local, i escolta, ja tenim amb aquest any 14 vanos, no? Sí, deixa'm el vano, que si n'enfocarem a càmera, si poden veure, és el vano d'un artista local, en aquest cas de la Tatiana Blanquer. Sí, de la Tatiana Blanquer. I darrere, enfocat, exacte, i darrere, tindríem, aquesta data era blanqueta, les representacions, el programa de totes les lectures. Sí. Per tant, aquest vano seria el símbol de les lectures a la fresca. Exacte. I a més, aquest vano té tres utilitats, no? Aquest, bueno, hi ha una cosa plàstica, hi ha el programa de mà i després et pots ventar. Exacte, sí, que les nits d'aquestes de calor, doncs, sí, doncs dona per molt. Sí, sí, perquè el públic... I curiosament no l'ha dissenyat cap dissenyador gràfic, vull dir, se'ns va acudir a nosaltres. Exacte. Que podia ser això. I llavors, cada cadira té el seu... I tothom ja va... Ja podrà apuntar-se. I a més d'aquí, doncs, bueno, com dèiem, aquesta setmana és Cabaret i a la Fresca, de Manolina de Campmany, sí, eh? Que seria la plaça de l'alcalde Magí Bertralot, sí, i després el següent, el 19 de juliol, sí, Monti Monicant, de Manolina de Campmany, als Jardins del Monestir. Exacte. Això és boca tancada. El lloc és una meravella. Totalment, una meravella, perquè tens aquella paret del monestir com a darrere. Fons. Allò és una meravella. Magnífic, una meravella. Magnífic. Aprofites un decorat natural, de veritat. Sí, i tot això surt de l'associació Amics de Pedra i Sang. Exacte. Sí, sí. No? Que és aquesta associació sorgida, doncs, per recuperar aquesta obra magnífica que es fa cada Nadal, que és, sí, lo de Pedra i Sang, Pedra i Sang, i que ha donat tot aquest joc i que fa moltes més coses com les tertúlies de Pedra i Sang, que es fan al Mesón. Exacte, que recupera les antigues tertúlies del Mesón. Exactament. Que havien sigut, sí, en aquella època, doncs, bueno, admirables, i perquè hi havia grans, sí, artistes a l'època que hi anaven, i s'ha recuperat sistemàticament aquestes tertúlies al Mesón. Exactament, exactament, sí, sí. Que es basa en això, portar una persona una miqueta, doncs, coneguda o un conferenciat. Evidentment, i a més, la persona que ve escolleix ell el berenar que vol fer. Cert. Sí, així tothom ja no és allò que vagi el que em predi vostè que vol, no, ja ho tens fet. Tothom el té fet. Tothom ja té, i a ja més sap el berenar. A gust del conferenciant. Sí, sí, hem tingut berenars molt exòtics, no? Per exemple, la Nàdia Gulam, sí, el va fer ell, el berenar. El va fer ella. El propi Mesón el va cuinar ella. Ah, carai, què va fer? I el va servir ella, cuina afganesa. Ah, molt bé. Sí, sí, i ho va fer ella. No sé, me'n recordo, per exemple, el Santi Vila, l'exjutge, que vam estar voltant per tot Sant Cugat per trobar olives mata, com es diuen, calamata. Calamata, sí. Olives que són unes olives negres gregues. El Màrius Serra, per exemple, que va fer pa amb vi sucre. Hi ha alguns berenars una mica originals. Molt bé. Amb el que el Xavi del Mesón de vegades no hi està gaire conforme. Diu, la gent es pensarà que jo serveixo això per, clar, normalment per... clar, perquè ell té la seva carta, no? Clar, clar, clar. Que serveixo aquest tipus de coses, no? I em diu, de vegades això no combina amb això. El Marc Martínez, el Colacao aquell, el Colacao, que va fer, sí. Un Colacao amb... Però és curiós perquè a vegades els hi preguntes per què demanen aquesta cosa i t'expliquen els seus motius, no? Clar, hi ha una història... Un que són d'infant, de quan era nano, arribava a casa de l'escola i trobava el pa amb xocolata o el pa amb vi amb sucre, jo què sé, aquestes, clar, coses, i cadascú llavors, mira, també vull fer el mateix. Sí, clar, això treu una mica l'aire de conferència, no? O sigui, perquè, clar, si dius que parli d'alguna cosa, vulguis o no, sempre hi ha aquesta cosa una mica de càtedra, però clar, llavors, quan li dius, i tu què has escollit per berenar? Llavors quasi sempre surt l'infantesa. Sí. Trenques una miqueta aquesta quarta paret. O que sí, es fa una miqueta, sí, també amb lectures de la fresca, sí, no? Sí. Que hi hagi una col·laboració amb la quarta paret, que és el públic, sí, i que hi hagi un feedback en aquest, sí, tema, no? Sí, i sí, també, doncs, el fet social, no?
O sigui, mirar la tele és una cosa que es fa a una casa seva. Cert. Llavors, fer que la gent surti al carrer o es reuneixi, doncs, com les tertúlies de cafè, no? Que la gent també anava a parlar, no? No, a perdre el temps, se suposa, no? Ah, exacte. Doncs una mica això, recuperar això. També recuperar una mica l'esperit de poble, no? L'esperit... Aquest és la més, per mi és el més important, l'esperit de poble, perquè el que deia abans la Dolors, que tothom anava, sortia a la cera de casa seva amb la cadira a xerrar amb el veí. Doncs aquest costum és la que s'ha de... I que no fa gaire que s'ha perdut Sant Cugat, perquè jo me'n recordo de petit. I tant, i tant. Encara es feia. Tu ets nascut aquí a Sant Cugat. Jo nascut a Sant Cugat, i va passar a Barcelona, a més, que això es feia. Sí. En aquella època era treure ja el... Hombre, tocar, jo n'he trobat un. Sí, exacte, exacte. I algú sortia... amb el fuet i el porró, eh? Totalment, sí, sí. Jo me'n recordo que tu vés a la fresca a passar a Barcelona... Vamos, passaves una estona i xerraves sí, i escolta'm, sí. Fins que arribava la mare del nen a dormir. Exacte, exacte, exacte. Ja no jugueu més al carrer i cap a dintre. Exacte, o la teva mare t'està buscant perquè toquen a sopar. I utilitzaves aquesta xarxa de WhatsApp que era directament que algú et digués que no sé què. O acabes, la mare s'acabava sabent on eres perquè algú li deia on havies anat a parar, a quina cara estaves berenant, com anava a berenar. Això és el típic que encara es manté una miqueta, o per això per últim de fa poc a Sant Cugat, sí. Però això ho recupereu molt. I també porteu gent de fora. Sí, va haver-hi sí. Una època, per exemple, va venir també els de Parking Shakespeare. Exacte. A fer un excel·lent sí. Molt soroll per no res. Molt bé. Trencant també aquesta quarta sí. Paret. Molt bé. Sí, sí. En la plaça Ramon Bernils, el parc Ramon Bernils. Va ser una gran sí. Acció. Sí, molt. Són va ser boníssims. Genial. És que ells fan una cosa en el Parc del Nord, a Barcelona, i ens va semblar que tenia, no és ben bé el mateix, però que tenia com una connotació que també podia funcionar doncs, en això i durant 2 anys van, o 3 anys van estar col·laborant. Van tornar a portar les alegres casades de Windsor també. Sí, les alegres casades. I van fer, bueno, van mostrar, de fet han creat escola, hi ha un grup de teatre que comença a fer aquest tipus d'actuacions sí, a Teatre a l'Ombra a fer això. Per tant, i a més es reuneixen molta gent allà al Parc del Nord a Barcelona. Sí. Són grans professionals. Per tant, feu sí, una variació descomunal. La gent aquesta de Parking Shakespeare els hi van donar el Premi Serra d'Or sí. I són molt reconeguts. Fan una feina que no és fàcil, perquè sense microfonia, vull dir, projectar la veu no és una cosa gens fàcil. Cert. Has de tindre una tècnica d'actor molt, molt important i ells són realment uns mestres. Totalment, totalment. Són autèntics professionals amb això. Creieu que durarà moltes edicions, les actuals de la fresca? Sí, no? Sembla? Jo... Per part nostra... Home, per nostra sí, per no? Part nostra sempre estem oberts. Sí, n'ha durat 14. Però la important és que l'any següent dius... Què farem? Exacte. Què farem? Afició, ja. Sí, la primera que pregunta quin centenari hi ha o quin aniversari hi ha. No? La gent ens pregunta. Evidentment. O sigui, què fareu? La gent ens pregunta directament que quan s'acosta l'estiu la gent pregunta i aquest any què hi ha a les lectures sí, a la fresca? Sí. És una cosa que... Ja ho esperen. Sí, que totes les coses que organitzen l'associació tenen una mica aquest punt, no? Exacte. Aquest punt de continuïtat, no? Totalment, sí, sí, perquè tant les lectures a la fresca com les tertúlies, i el Pedra i Sang, que aquest any ja estarem a la 18a edició. 18a edició de Pedra i Sang. Sí, sí, 18 sí. Anys de Pedra i Sang, eh? Sí. Estem parlant d'una cosa ja més que consolidada. I tant. Totalment. No, i diguéssim, jo crec que l'Ajuntament, l'antiga alcaldessa, bueno, jo sempre els hi dono les gràcies, perquè clar, això sense la infraestructura que posa l'Ajuntament, tant a la sala capitular com per fer les lectures, tot això, si no hi hagués aquestes infraestructures, això no es podria fer. No es podria fer. I ella va dir, no ens donis les gràcies, perquè si vosaltres no ho féssiu, diu a nosaltres, això també, o sigui, ens afavoreix, nosaltres també ho necessitem i són unes coses que s'haurien de fer, sí. I vosaltres les feu i les feu molt bé, no? Exacte. A vegades tot funciona millor quan
la institució posa una infraestructura, però és el poble el que l'utilitza per fer sí, alguna exacte, cosa exacte. Concreta. Sí, en aquest sentit... Que la gent participa totalment. Ara, exacte, hi ha una implicació més forta. Sí, sí. Més forta. Sí, sí, sí. I a més és més barat que no pas contractar algú que ho faci expressament, per tant, exacte. És molt més assequible en aquest sentit. Sí, i en aquest sentit, diguéssim, políticament mai hi ha hagut cap mena ni de suggeriment, ni d'intromissió, ni de... Fins i tot en el Pedra i Sang, que vull dir que sempre fem escenes, sí. Doncs, per exemple, que sempre hi ha una mica de crítica, clar, sempre sí, la crítica de la, va pels que hi ha al poder, no? Doncs he de dir que mai ni així. Mai. No, en aquest sentit ha estat impecable, vull dir, l'Ajuntament mai hi ha hagut cap mena d'intromissió en la part artística ni en la part de com s'havia de fer ni tot això. I algun cop faríem aconseguir que Pedra i Sang es fes a l'Alta Major? No seria la gran... Aquesta és una de les il·lusions... Va passar és una de les il·lusions que és el lloc on va passar els fets, no? Però això és... És molt complicat, perquè de tota manera, con la iglesia hemos topado, però... Sí, millor dit. De tota manera, Blai Blanquer en aquest moment ja no és el rector. Ja no és el rector. Crec que una de les persones que a nivell personal suposava més això era ell, el que passa que la persona que el substitueix no tingui idea si allò serà millor loco conocido que sabe por conocer, no tinc ni idea. Per això la pregunta anava amb intenció. Sí, sí, perquè mossèn Blai sempre diu, això no és un teatre, però si fets van sent aquí, escolta, entens? I de fet hi ha molt teatre religiós fet a esglésies tradicionalment. Sí, el que passa que realment Pedra i Sang no és teatre religiós. No. Vull dir, és una part de sàtira. Sí, és un teatre més... Però jo penso que l'humor de Pedra i Sang, vull dir, és un humor molt blanc. Cert. Vull dir, que sortint... jo penso que Pedra i Sang sempre... Els personatges històrics, hi ha un respecte pels personatges històrics. Sí. Per l'Abat Viure, per el Pere III, per l'advocat Sarrovira... Llavors els que fan cunyetes són els capellans, però aquests no representen a ningú. Cert. Són uns arquetips. Exacte. Aleshores, vull dir, trobo que s'ha de filar molt prim per veure-hi amb això un atac terrible a la religió, no? Que és com ho veu segons qui. No, jo penso que ningú no va per aquí. Coses, no. Tu, Xavier, ets un dels actors tradicionals de Pedra i Sang. Home, l'Abat Viure. Ja, ara sóc l'Abat. Exacte, abans quin paper havies fet? Abans feia l'advocat Sarrovira. L'amic d'infància de l'Abat. Però ara feies l'Abat, un dels personatges principals i el que rep la situació. La gent s'implica molt, sobretot perquè al coro hi ha nens, hi ha gent que cada cop més gent en el coro. Portem 18 anys, mira, la seva filla, per exemple, va començar, escolta, amb 8 anyets, imagina't. I ara és una actriu professional que 26 anys, que dilluns que ve estrena una cosa a la Sala Beckett amb la Marta Marco. Ah, molt bé, molt bé. I altres que sortien al cor abastat, i ara són les criatures que ja estan sortint de poble, imagina't tu. Doncs jo crec que s'ha quedat com una generació, més en el teu cas, que formes part d'una família, de més, dedicada al teatre, de manera molt extensa. Sí. I tal. D'on et ve la passió pel teatre? Jo no t'ho sé dir, perquè tothom, ara tu has dit la paraula família, vull dir, abans de la Emma, sí, la Emma, doncs som cosines, ella feia, ha fet teatre, de fet jo la vaig ajudar a entrar a l'Institut del Teatre, jo també, però no hi ha ningú a la família anterior que es dediqués a això. Jo crec que l'afició del teatre em ve, fixa't quina cosa més estranya, que una vegada per Sant Medir vam anar a Radioscop amb el Salvador Escamilla, i érem, vam anar tres o quatre noies, que com que era el dia de Sant Medir, doncs vam anar a la ràdio. I el Salvador Escamilla em va agafar, em va preguntar i tal, i em va dir, escolta, jo vull fer un club juvenil de Ràdio Barcelona i vols participar, m'ho va dir a mi. I no sé si era o més guapa o més alta o més... No sé, estic fent conya, però vull dir, però m'ho va dir concretament a mi. I aleshores jo li vaig dir que sí, i ell em va demanar de formar un grup de teatre infantil radiofònic. Que bo. Sí. I aleshores jo donava classes particulars
i tenia nens que els hi donava classes particulars. I aleshores, amb aquests nens que jo els hi feia classe, doncs vam formar el Club de Teatre Infantil de Ràdio Barcelona. Llavors, a partir d'aquí, jo anava moltes vegades en el programa Radioscop. I allà, doncs, jo veia, vaig conèixer tota la gent de la cançó. El Serrat, la Núria Feliu, el Tete Montoliu, actors, estava l'Àngel Casas, el de música, allà estava tot el mogollón, el Màrius, el que ara és el director de La Vanguardia. El Màrius Carol és exactament de la mateixa edat meva. I també era un d'aquests que estava en aquest club. I allà jo vaig conèixer molta gent i em va agafar com una... Entre que vaig escrivir obres, després els hi havia d'ensenyar fent els nens, perquè clar, primer em va dir que les escrivís, després me les revisava l'Àngel Casas perquè deia que es notava molt que anava a una escola de monges, i llavors tenien com una moralina, que no li agradava. I aleshores me les revisava una miqueta. Doncs llavors a partir d'aquí jo els hi ensenyava a fer, anàvem a la ràdio, les representaven, em vaig escriure 40 o 50. I aleshores a partir d'aquí ja em va entrar aquella cosa del teatre tal, i em vaig matricular a l'institut. Molt bé. Primer vaig fer interpretació i després vaig fer direcció. Vaig fer, com a actriu, vaig actuar poquet, a l'inici. A la que em va interessar la direcció i vaig veure que era incompatible actuar i dirigir. I jo vaig pensar, Dolors, o et quedes a actuar o et quedes a dirigir. I llavors a partir d'aquí ja em vaig quedar amb dirigir. Molt bé. I Xavier, en el teu cas, com va venir el verí del teatre? Ui, jo ja de nano ja al poble. En els pobles antigament ja començaves fent els pastorets clàssics, no? I jo, a més, estava a l'escolania de la catedral de la Seu d'Urgell i clar, cantant, sempre estava allà cantant a l'escolania, i quan ja feien els pastorets i els nanos sortien a fer qualsevol paper de l'auca, no? I un any ho recordaré sempre. Jo devia tindre uns 13 anys i era un alt espigat i es va posar malalta a Prullans. Vam anar a fer un bolo a Prullans, i la Mare de Déu es va posar malalta i el director es va posar nerviós i diu, nen, vine aquí! Em va posar la Mare de Déu, em va pintar el llapis i fent com que era un avi espiat, imagina't, o sigui, des de tots els papers de l'auca. Des de llavors. I a partir d'aquí, jo vaig anar després a l'Institut del Teatre l'any 68, allà em vaig fer professional com a actor, i d'aquí també sempre he anat fent teatre, tot el teatre de Barcelona, amb companyies, el Pau Garçavall, amb el Mario Cabré, amb la Paquita Ferrandis, he estat fent teatre amb tothom, no? I el Manelic, no? El personatge. I el meu personatge més important ha sigut Terra Baixa. Terra Baixa, ja l'he fet més de 500 vegades. Déu-n'hi-do. Això no ho sap ningú, ho saben poca gent, perquè tothom quan parla d'aquest tema sempre diu, això l'Enric Major o el... Dic, no. Tu has fet el Manelic 500 vegades. 500 vegades. Un personatge fort. A més a més, a part que tots els pobles i poblets, la vaig fer també a la casa del Català de Madrid i a Perpinyà. Molt bé. O sigui, que imagina't, tots els pobles. Vas exportar una de les grans obres de la... I a més, en molts pobles, en molts llocs, com per exemple a Girona, el Girona l'han fet 3 vegades seguides, cada any, pim, pim. Déu-n'hi-do. Per la Festa Major i per Sant... com es diu, de Girona, el sant més important Narcís. De Girona. Sant Narcís. Cert. La Festa de Sant Narcís, també. I doncs clar, escolta'm, i tornaves, dius, escolta, per què l'hem de repetir? Mira, ha agradat. És que té una cosa al teatre, quan és un clàssic i quan l'estem interpretat, que no et canses de veure'l. Ja. Sistemàticament la mateixa obra cada cop, és com si haguessis de veure una altra cop nova. I els directors no ens cansem de reinterpretar-lo. Cert, sí, cert. I en aquelles èpoques fèiem tard i nit, eh? Déu-n'hi-do. És curiós el tema dels clàssics, perquè és el que dius tu. Tu veus, moltes vegades llegeixes una obra que ha estat escrita fa 5 o 10 anys i penses, uf, que antiga, sí. No? La veus com vella. Sí. I en canvi agafes un clàssic i té aquesta qualitat de parlar en la persona d'avui dia, no?
I clar, i de cop, i això, no? Fixa't, agafes Shakespeare i cada director, cada posada en escena és absolutament una reinterpretació i com ens parla l'home de les persones del nostre temps, no? Totalment, de fet, el Mort sonora per no res, que va fer Parking Shakespeare a Sant Cugat, n'han fet diverses versions diferents en pel·lícules, amb decoració diferent, amb manera d'interpretar-lo completament diferent. Sí, per exemple, es va fer també en forma de musical al TNC. Correcte, sí, sí. Bueno, i això que dius tu, van venir també en el Teatre Tívoli el Derek Jacobi, també va estar fent molt soroll per no res, la pel·lícula sí. I en diverses versions, que es dona per molt joc la meva interpretació. Sí, sí, no, i jo que sé, el Hamlet, vull dir... Són clàssics que són moderns. Sí, sí, sí. El Rigola va fer Hamlet sense paraules, imagina't. Déu-n'hi-do. Anireu d'evolucionar les Natures de la Fresca fins a acabar ser una representació de teatre o no? O com dèiem, senzillament és sempre amb el paper per un tema de temps, no? Sí. Tenim idea de fer un canvi, no? De fer com una espècie de diguem-ne, no de concurs, sinó de que vinguin també a fer interpretacions aquí o no, com fan aquells al sud de França, no sé, alguna vegada havíem, no sé, com un festival de teatre. Ella parla més amb això. No sé què et refereixes. Com un festival de teatre, potser. Sí, bueno, que vas a França a fer teatre i van tot un grup de tot arreu i participen. Aquí també hauríem de fer unes nits de teatre, però oberts a tothom, no sé. Una miqueta com el Festival de Teatre de Tàrrega, doncs convertir-ho en Sant Cugat. Exacte, convertir-ho aquí a Sant Cugat, no sé, són maneres, però no jo prefereixo seguir amb el nostre, aquestes coses també, no? Jo, a veure, les lectures a la fresca són el que són ara, que es podrien fer altres coses, sí, evident. Sí, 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 però... Dona per molt joc, i sobretot tenim uns decorats preciosos com aquest d'aquí darrere, clar. Que donen per moltes interpretacions. Clar, es podria fer un festival de teatre d'estiu, i tant. I tant. Un festival de teatre d'aquí. Però sembla, sembla que no, però Sant Cugat té moltes mancances teatrals. De vegades ens pensem que perquè tenim el Teatre Auditori no hi ha aquestes mancances. Però hi són. Sí, però hi són. Per exemple, no et pots imaginar per assajar les lectures les dificultats que hi ha. Això és veritat, això és veritat. Perquè, clar, per exemple, tu faràs una representació en un espai que potser té 10 per 8 i estàs assajant amb una aula, un dia en una aula petita, un altre dia en un altre lloc. Si necessites algun petit element escènic, potser estàs en un espai de la Casa de Cultura que no té cadires, o si necessites que allà hi hagi alguna, jo què sé, un llit o un sofà, com passava l'any passat, després te l'has de menjar perquè no saps on l'has de deixar. Clar. O sigui que clar, és difícil per des del punt de vista dels actors i de la gent de teatre, no hi ha un espai adequat per poder fer els assajos. Jo sempre parlo que Sant Cugat amb tot el que té, tot el tema actoral, com està de la vora de Barcelona, la qualitat que hi ha, que és estrany que no s'aposti des d'un punt de vista de creació per donar unes creacions infraestructures... Creacions pròpies i que vinguin de Barcelona aquí. Que clar, que aquesta dignitat que nosaltres intentem donar en el resultat del que fem, també es mereix una dignitat en el fet de, amb els elements de que estem treballant. I això malauradament encara no hi és. Fa falta ara, la famosa sala B. I no només sala B, sinó zones d'assaig també. Però no és un problema de sala. Això. A veure, tu quan vas a un restaurant, tu vas al menjador. Sí. Però el que ha d'estar en condicions és la cuina. Correcte, tens raó. O sigui, tu només veus el menjador. O sigui, tu quan vas a veure l'obra, doncs tu veus l'espectacle que t'estan fent. Però la gent que està a la cuina ha de tenir els aparells, les coses, la gent... o sigui, el que més s'ha de cuidar és la cuina. I llavors aquí és com si nosaltres volguéssim servir productes molt bons, però no tinguéssim tot el material i totes les coses perquè això es pugui cuinar amb dignitat. I llavors és en aquest sentit que crec que Sant Cugat està molt bé el tema de les sales, però penso que s'hauria de fer una aposta pels artistes de la ciutat. I aquesta aposta, jo estic en una mena de bucle, jo sempre vaig dient això, em sembla que fa no sé quants anys que dic això sempre mateix, que ara,
Estic sí, és dient veritat, aquí, eh? Ho dic com un bucle sempre, i penso a veure si alguna vegada algú m'escolta o... Aprofitem la televisió perquè escolti això. No, no, però és que ho he dit per ràdio, ho he dit per a molts llocs, eh? Però no, van, en aquest sentit sí, van passar en regidories, van passar en alcaldes, van passar en... I manca aquesta aposta pel Teatre Amateur a Sant Cugat de manera clara. Sí, però no, però no pel Teatre Amateur. No Teatre Amateur, eh? No, no. Sí, jo no faria aquesta diferència. El teatre professional, professional. Vale. Escolta, tu t'imagines formar un grup de teatre professional aquí que existeix, cert, en fer produccions pròpies i que vinguin de Barcelona a veure-les aquí, no tu anar a buscar un teatre a Barcelona per fer-la. És que oblidem que Sant Cugat està molt a prop de Barcelona. Aquí i que hauria de ser pol d'atracció de moltes coses. Home, i aquí, festivals i sí, de més, haurien de ser base, això. I aquí, si t'hi fixes, el Teatre Auditori, són tot produccions de Barcelona que venen totalment aquí i venen a fer el bolo. Diu, fem-ho al revés. Exacte. Inventem-la aquí, muntem-la aquí i que vinguin aquí a veure-la. Sí, el que passa és que això necessita una inversió, perquè clar, evidentment quan, fas, que sí, quan fas una producció necessites... Necessites molt capital, necessites ja ho sabem. Ja, ja. Això és veritat. Jo crec que és un... Jo crec que és una es desaprofita molt tota la part artística que té potencialment aquesta ciutat en el tema teatral. Llavors ara hi ha el tema de la Unió, que veurem com queda el tema de la Unió, perquè, clar, la Unió és una combinació entre una entitat privada, que és la Unió, i l'Ajuntament. A veure com es gestiona aquest espai. I a mi em fa molta por el tema de la polivalència. Yeah. Perquè la polivalència, tot i que jo ja sé que políticament queda la mar de bé dir que aprofitem els espais i els farem servir per tots, però de vegades és això que diuen els castellans, un arma de doble filo, perquè en realitat les polivalències de vegades no serveixen per res. Cert, i a vegades maten, perquè en el cas, per exemple, el CPA doncs, ha acabat matant una miqueta l'esperit del CPA que hi havia com a polivalent, de fer moltes coses diferents. Sí, sí. I a vegades tothom ho utilitza i ningú se'l fa seu. I ningú se'l fa seu. Que dic és això, que aquí que el que es necessita és un centre on es pugui gestar assajar, la cuina on sí, es pugui gestar. O sigui que si ara hem de fer un Shakespeare, que hi hagin totes les qualitats doncs, per poder-ho fer, i crec que Sant Cugat té el nombre d'habitants, el tipus d'habitants i tot, també adequat per poder tenir sí, aquesta base. I tant. Doncs deixem aquí aquest repte, perquè hem d'acabar el programa, però està molt bé que ho acabem aquest repte, aquesta necessitat d'implicar-se en crear aquestes sales necessàries per assajar i de més. I escolteu-me, moltes gràcies per haver vingut. Endavant amb les properes lectures de la Fresca. Estarem atents a les d'aquest any i les properes, i sobretot animar-vos a continuar amb aquesta bona feina que feu també amb el Pedra i Sang. Moltes gràcies, Francesc, perquè aquestes coses ja saps que estem oberts a tot. Molt bé. Moltes gràcies, Xavier, per venir. Gràcies, Dolors. Sí, gràcies a vosaltres també per convidar-nos. Moltes gràcies i continuarem veient. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a tots vostès, convidar-los, per suposat, a bueno, les dues sessions que queden de lectures a la Fresca, aquest dijous 12 i aquest proper 19 de juliol, i sobretot a les properes edicions dels propers anys. Lectures a la Fresca és la punta d'un iceberg d'un moviment teatral molt important, secundat per aquesta associació de Pedra i Sang, que demostra que pot fer moltes coses, des de tertúlies fins a una gran obra que ens acompanya des de fa 19 anys, com és el mateix Pedra i Sang. Moltes gràcies i ens espero a una propera edició de Sant Cugat a la Vellfona.